Compromís? Bé, suposo que ja no serà una sorpresa el sentit del vot. Més del mateix, vull dir, si agafem declaracions institucionals pel dia de la dona, pel dia en contra de la violència de gènere, al final es redueixen al mateix. Les exposicions de motius són un seguit de dades que malauradament van en augment, molt malauradament, i d'una voluntat molt bona, però de forment ni un gra. Per exemple, amb motiu de la commemoració del 8 de març, des de l'Ajuntament d'Aldaia es posicionem per a un verdader canvi social que suposa una profunda transformació estructural en el qual les dones siguen protagonistes i copartícipes de tot. Quines són les mesures reals que donen fet a tot això? I no m'estic referint a enguany, m'estic referint a l'any passat, que em sona un paràgraf similar, a l'anterior, a l'anterior, a l'anterior. En l'àmbit laboral hem de reclamar a les institucions, reclamar, verb genèric absolutament, per a donar resposta i contribuir a eliminar les diferents situacions de discriminació que tenen les dones en l'accés a l'ocupació, la promoció laboral, la bretxa salarial. Molt bé, i on estan les mesures? Perdoneu, però jo continuo sense veure les mesures pràctiques, les noves polítiques d'igualtat que s'adeqüen a les circumstàncies actuals, la jornada del 8 de març com una mesura de conscienciació i reivindicació. Perdonen, però jo em pregunto, i per a quan l'acció? Per a quan l'acció? Perquè la taxa d'activitat de les dones és menor, ja ho sabem, perquè el treball a temps parcial, quantes vegades ens cal que ens recorden totes aquestes coses per a que passem a l'acció? Perquè no veig, insistisc, ni en les anteriors mocions ni en aquesta declaració cap tipus de practicitat en la vida real. No la veig, i és per això que des de Compromís per Aldaia insistim en el recolzament màxim a la vaga del dia 8, perquè pensem que és absolutament necessària, però no continuarem recolzant paper mullat en contra.